alta del món. Això la vaig escalar fa molts anys. Ja t'ho explicaré un altre dia. Molt bo. Llegir és molt bo. Has de llegir molt. Has de llegir molts llibres. Jo n'he llegit més d'1 milió. Te n'he portat uns quants perquè comencis. I que sàpigues que després d'aquest gran dia s'escriuran llibres sobre nosaltres. Ja hem arribat, fill meu. Per fi! Aquí és on tenen pres la meva estimada. D'aquí poc la podré tornar a tenir entre els meus braços. És que és increïble, no sé com es poden dir tantes tonteries en tan poc temps. I el director, aquest és inútil. Aquest any hauré de fer moltes més hores que l'any passat. A que no t'ho esperaves, eh? Doncs jo sí, mare meva. No et preocupis, ja ho arreglarem. En fi. Xavi, què tal el primer dia? El primer dia de classe? Has fet molts amics?